Ara a la brúixola d'estiu volem parlar sobre fotoperiodisme, però d'aquell que és de vegades incòmode, inclús també de risc, aquelles imatges que ens arriben de conflictes d'arreu del món per apropar-nos a realitats que acostumen a ser llunyanes per a nosaltres. Per parlar-ne tenim amb nosaltres el fotògraf i periodista Jesús García Pastor, que compta amb una trajectòria que va des de la docència universitària fins a la publicació de treballs en mitjans nacionals i internacionals. Sí, Jesús és autor del llibre Mira i fotografia, una obra que ens ajuda a comprendre i a capturar el món a través de la càmera. Avui parlarem sobre la seva experiència en zones de conflicte, l'ús d'intel·ligència artificial en la fotografia, d'ètica al periodisme i la influència de la cultura visual a la societat. Doncs Jesús, què tal? Moltes gràcies per atendre la brúixola d'estiu. Bones, què tal? Comencem parlant d'un tema que tu has viscut, que n'has estat a testimoni, com són els canvis que ha anat patint el fotoperiodisme. Com creus que ha evolucionat des que va començar la teva carrera, especialment amb l'arribada de les xarxes socials i de les noves tecnologies? Quina pregunta. Doncs hi ha hagut molts canvis, tant les xarxes socials com l'arribada del digital. És que va arribar internet, l'arribada de les càmeres digitals i una mica més endavant les xarxes socials. I tot plegat ha suposat que l'anomenat periodisme ciutadà, no? I la viralització d'imatges de qualsevol persona d'arreu del món entren en competició d'alguna manera o entren en el mateix a la mateixa lliga que el fotoperiodisme més tradicional, no? I aquesta comunicació que era unidireccional d'un gran mitjà de comunicació que parlava a través de la premsa o de la televisió amb imatges, amb el món, doncs ara qualsevol ciutadà, qualsevol ciutadana doncs pot crear el seu contingut visual que arribar arreu més ràpid del que arribaria el fotoperiodista, no? Arribar al lloc, a la notícia, tal. Jo crec que aquest és el gran canvi de paradigma, entre moltes altres coses. Jesús, com veus l'impacte de la intel·ligència artificial en el camp de la fotografia? Perquè potser és un dels camps, no?, on més veiem que està afectant, veiem fins i tot models creades amb intel·ligència artificial. Creus que és una amenaça o potser una oportunitat pels fotògrafs? Doncs aquest és el gran debat que tenim ara sobre la taula, no? Si amenaça o oportunitat. Jo crec que depèn molt de l'àmbit. La fotografia publicitària, tu com comentaves, és segurament dels que més patirà l'impacte de la intel·ligència artificial perquè la creació d'imatge de producte, de moda, hi ha moltes multinacionals que ja estan utilitzant model persona creada amb intel·ligència artificial amb el producte de l'empresa, no?, a sobre. Clar, la fotografia documental o el fotoperiodisme va per una altra línia i al final si hi ha una manifestació o l'atemptat aquest contra el Donald Trump hi ha esdeveniments que són insubstituïbles, no? La realitat pot recrear-se a posteriori, però no en temps real amb intel·ligència artificial, com a mínim de moment. I com creus que haurien de gestionar els mitjans de comunicació l'ús d'imatges generades per intel·ligència artificial també per part de la població, és a dir, de les imatges que corren, com es poden detectar, com ho pot gestionar un mitjà d'informació? Doncs des dels mitjans de comunicació tenim molta experiència, no?, en contrastar la informació i les fotografies no deixen de ser una peça més de material informatiu. Igual que una declaració, igual que una dada. Doncs el que hem de fer és això, contrastar. Ja les multinacionals ja s'estan avançant, tant Adobe com Meta, per incloure etiquetes que assenyalen les imatges generades per intel·ligència artificial. I a Instagram, de fet, ja s'afegeix com automàticament. Clar, la precisió d'aquest sistema de moment no és del 100%, ni molt menys. I potser el que seria més, el que m'amoïna més o amoïna més, jo crec no és tant que un mitjà de comunicació publiqui en portada una imatge generada per intel·ligència artificial, no? Ara el Donald Trump ha publicat que suposadament la Taylor Swift li estava donant recolzament i ella ha sortit ràpid, no, a Twitter per dir que ni de broma, que això era fake news i de més. Però, clar, que aquesta imatge circuli per WhatsApp, per grups de Facebook privats, clar, aquí ja no hi ha persones amb experiència i amb formació, com els periodistes, per detectar què és, entre cometes, doncs, la veritat i la ficció, no?
I com podem diferenciar entre una foto normal i una foto d'intel·ligència artificial? És a dir, hi ha algun truc o alguna cosa per quan ens arriba una foto saber si és de veritat o de fake? Doncs abans, quan va implosionar el fenomen de la creació d'imatges amb intel·ligència artificial, era relativament senzill mirant les mans, els dits, les dents, una mica el cabell, però d'això estem parlant ja de el que seria amb tecnologia d'intel·ligència artificial el Pleistoceno anterior, no? I en un any ha canviat molt tot i ara per ara jo ja he vist moltes imatges que jo com a mínim no tinc eines, no hi ha cap... A simple vista jo no sé fer-ho i entenc que ni jo ni moltíssima gent. Vull dir, ja la qualitat i la no veracitat, però s'assembla molt a la realitat, s'assembla tant que no pots diferenciar una de l'altra, no? Sí, amb software, amb eines informàtiques, sí que hi ha maneres de detectar-ho, però amb els ulls ja la intel·ligència artificial està creant imatges que són tal qual la realitat. Sí, parlem ara del teu llibre, Mira i fotografia, perquè més que un manual tècnic és també una invitació a pensar sobre el concepte de la fotografia d'una manera diferent. Per què creus que és necessari això? Bé, doncs perquè la tècnica, la part mecànica, no?, d'una càmera fotogràfica és relativament senzilla un cop fas una inversió de temps relativament curta, no? I actualment tot avança tan ràpid, les càmeres, els mòbils, cada cop són més intuitius, i aquesta part que antigament era com un gran secret, no?, que només tenien els fotògrafs i tal, doncs ja està a l'abast de tothom. I el que marca la diferència al final entre una fotografia interessant, una fotografia que emociona, una fotografia que capta doncs, la complexitat del món, no?, i de la vida, no deixa de ser la mirada del fotògraf o de la fotògrafa. I aquesta part no és tan senzilla, no és tan ràpida, tan immediata com aprendre com funciona una màquina. Parlaves d'aquesta mirada, no? Aquesta mirada tan característica dels fotògrafs, també dels fotoperiodistes, o podríem dir en especial dels fotoperiodistes. Com d'important és aquesta mirada i com s'entrena? Perquè imagino que també té una part molt, molt natural, no?, de trobar la història dins de cada escena. Doncs et diria que una part la vas construint amb experiència i amb el que és el dia a dia de la feina, no?, i assaig-error, i l'altra part, que jo crec que és molt important, és aprendre dels grans referents, de la fotografia, del cinema, de la pintura, no?, qualsevol disciplina que t'ensenyi com organitzar l'arquitectura d'una imatge, com tenir molta cura amb la geometria, no?, amb les línies, també com observar i aprofitar perquè una imatge funcioni millor el color, els colors del món, no?, com aprofitar-los, i la llum, no? I tot això, tota aquesta qüestió formal va al servei de la qüestió de fons, que és el missatge, no?, què vols transmetre, què està passant al món, quina realitat tens al davant, quina història, quin personatge, i com representar-lo de la millor manera perquè un espectador, perquè la persona que tingui aquella imatge final, doncs li arribi el més directe, no?, i el més emocionant possible. Has tingut l'oportunitat de treballar en zones de conflicte, com a Bòsnia a finals dels 90. Com t'han influït aquestes experiències en la teva manera de veure la fotografia i el periodisme? Bé, treballar en context de certa violència o de complexitat social, com pot ser si he treballat a Bòsnia o al Líban, a Colòmbia, no deixa de ser treballar també amb històries molt potents, no? I no sé si t'afecta tant a nivell de fotografia, perquè pots construir imatges amb potència i amb bellesa arreu, no?, al costat de casa teva o molt lluny de casa teva, però sí que crec que s'aprèn o t'obliga molt a reflexionar sobre les injustícies del món, tot el que no acaba de funcionar, i sobre política internacional en un nivell molt macro i històries de molt patiment i també de molta esperança, no? Els conflictes armats, com arreu,
hi ha històries on hi ha la llum i la foscor, no?, de la humanitat, potser amplificades. Aquest seria la diferència fonamental entre treballar en un context amb certa complexitat que treballar en una situació, doncs, amb una roda de premsa a Barcelona. I, Jesús, quin impacte emocional té documentar realitats tan dures? I tu, personalment, com gestiones aquest impacte a llarg termini? Doncs jo entenc, o jo intento, i crec que molts companys treballem en aquesta línia d'intentar diferenciar molt el que és el protagonisme de la història mai has de ser el periodista, no? I jo crec que aquest gran titular que el tens des que comences l'arrossegues d'alguna manera també en aquell àmbit emocional. I tu ets un privilegiat en general que tens la possibilitat de tornar a casa quan vulguis i de fugir d'aquella realitat amb un passaport europeu i no tothom té aquesta sort i aquest privilegi. Llavors, des d'aquest punt de vista, la idea és apropar-te amb tota la tendresa i intentar que les imatges tinguin algun valor, no? Potser ara, amb la crisi que estem vivint i veient a través de xarxes socials d'Israel i Palestina, doncs queda una mica en entredit, no? I et genera molts dubtes de la utilitat de les imatges, però la intenció última del fotoperiodisme seria aquesta, i la imatge va per davant, entenc, que les emocions. No sé si ens podries explicar alguna anècdota o alguna vivència que has viscut en tots aquests viatges. També imagino que ha de ser complicat el tema de viure del fotoperiodisme, no? Perquè, pel que tinc entès, no està molt ben pagat per tot el que heu de viure per obtenir aquestes fotografies. Bé, doncs experiències jo crec que són moltes, no?, i molt variades, i al final el que més valores d'aquesta feina o d'aquesta manera de viatjar o de viure el món és certa intensitat i certa proximitat a allò que està passant, no? El privilegi al final del periodisme d'estar una mica on estan passant les coses. La càmera, més, t'obliga a estar molt a prop. Els periodistes de text o d'altres de la ràdio, no? Doncs si tenen alguna possibilitat a vegades d'estar no en primera línia en el sentit d'estar molt a prop de la realitat. Amb la càmera o estàs al costat del que està passant o la foto no la tens. I sobre la precarietat del fotoperiodisme, doncs portem molts anys, no?, que hi ha aquesta precarietat, com dèiem al principi, des de l'arribada del digital, de les xarxes socials. No es valora potser el que s'hauria de valorar als mitjans, a vegades la qualitat de les imatges, i val qualsevol imatge, no? És com, bueno, que vagi el periodista i amb el mòbil faci una foto i amb això ja fem. Clar, la qualitat de la imatge que farà el company que és més expert en text i que a més ja està per gravar les entrevistes, per parlar amb la gent, o sigui, no es pot fer tot bé. I jo no puc fer un vídeo de molta qualitat, fer fotos de molta qualitat, fer entrevistes de molta qualitat i fer-ho tot alhora. I aquesta precarietat que és del fotoperiodisme, però crec que és del periodisme en general, doncs sí, clar, ens està afectant, i el fotoperiodisme dins del món de la fotografia no és la branca on més diners es guanya, segur. Perquè ens fem una idea, no sé si et podem preguntar, en el cas d'una fotografia en un ambient, doncs comentaves ara, no? Líban, Colòmbia, Bòsnia, en un ambient doncs, en què tu hagis hagut d'arriscar, per exemple, posar en risc en algunes situacions la teva vida o no estar del tot segur, quan se't podria, si podem preguntar, pagar per una imatge que facis en aquell moment i en aquell context? Depèn molt dels mitjans, però clar, i també depèn de si l'encàrrec és previ o vens el reportatge a posteriori. No sé si és qüestió d'assenyalar directament mitjans, però jo et diria que hi ha mitjans nacionals grans que si tu vens a posteriori com a freelance, en moltes ocasions no et surt, els números no quadren, i per això molts fotoperiodistes intenten fer també projectes amb ONGs, es fan mitjans digitals, es creen cooperatives, però això no és nou. Vull dir, Magnum
la cooperativa de fotògrafs mítica era una cooperativa de fotògrafs per això, per intentar recolzar-se uns als altres, per distribuir les imatges a nivell internacional, perquè si no és que es pot pagar per un reportatge des de 200 euros a 500, evidentment alguns paguen més, però hi ha molta precarietat i clar, això és el que al final després estan disposats a pagar també els lectors, no? O sigui, tu a un mitjà, la gent vol tenir els mitjans gratuïts a internet i no la premsa en paper també està patint una mica aquestes conseqüències. Llavors, va tot amb una cadena. La imatge incòmoda també, la imatge incòmoda no agrada. La imatge publicitària, la imatge de moda, la imatge de disseny d'interiors és molt més còmoda i molt més rendible a nivell econòmic amb un mitjà de comunicació que la imatge del patiment d'un nen a Gaza. No? Llavors, tot això té una lògica molt complexa, per explicar-ho així en 2 minuts, però al final sí, no es paga el que s'hauria de pagar definitivament, ni el que es pagava fa 10-15 anys. I això ha canviat molt ràpid. Jesús, en algun cop has pensat en deixar-ho, en dir, mira, no val la pena sacrificar el meu treball per uns diners que potser no em compensa? Bé, doncs jo crec que és una qüestió molt complicada. Clar, jo intento, jo i molts altres fotoperiodistes alternem a vegades, no? I jo doncs, tinc un peu a la docència, vaig a escriure el llibre, faig reportatges, faig una mica de tot perquè viure el fotoperiodisme a vegades és complicat. Però jo crec que també hi ha una qüestió entre vocacional i molt passional. A mi m'agrada molt estar amb la càmera a prop del que està passant. I no es fa per diners, això entenc. Ni jo ni molta gent que conec. Si no, no sé, em dedicaria a la banca, si volgués ser ric, no? O al negoci immobiliari. D'això també s'aprofiten molt els mitjans, no? I les xarxes socials també tenen una viralitat infinita que no té relació amb els diners, no? Tu pots publicar una fotografia que es faci viral i el fotògraf al final és que no veu un cèntim, no? de tota aquesta visibilitat. I és el que es diu, no? Sempre la visibilitat no paga el lloguer. Creus que s'haurien de canviar les lleis en aquest aspecte? Perquè pel que comentaves, no? Alguna persona pot publicar una fotografia teva i al final tu no rebre aquests beneficis, podríem dir, per la visualització d'aquesta imatge. No se m'acut com vivint amb l'era, no, de Twitter, d'Instagram, de Facebook, de TikTok, o sigui, la velocitat i la quantitat d'imatges actuals regula això a nivell mundial, perquè clar, no estem parlant de fer-ho a Catalunya o a Espanya o a Europa, no, és que internet és molt gran. Llavors, a mi no s'ha m'acut la manera. Entenc que també els fotògrafs el que hem de fer, bueno, cadascú que faci el que consideri, no? Però jo en general crec que molts, com altres professions, doncs ens adaptem a la nova realitat i busquem maneres, no? Des dels estats, en aquest sentit, se m'acut complicada la solució. Crec que és una qüestió també de que el públic valori les imatges, de que nosaltres fem també imatges interessants, reportatges que tinguin un sentit, que el públic trobi el sentit, que el mitjà li trobi el sentit. Al final és tot una cadena molt llarga per legitimar, no, el cost d'aquestes peces. I anant ara cap a la teva visió més docent, com a professor que ets en diverses institucions, no sé com veus com ha canviat la forma d'entendre la fotografia i en aquest aspecte, quin consell donaries o dones als teus alumnes com a fotògrafs principiants sobre la seva manera de desenvolupar aquesta mirada que faci úniques les seves imatges i que s'adaptin a aquest canvi que ha viscut la fotografia? Doncs jo crec que el trobar aquesta originalitat avui en dia és tan difícil com ha estat sempre. Vull dir, al final no podem ser originals
sempre hi ha hagut milions de persones que han fet fotografies abans que tu i tu el que crec que és important quan estàs començant i no quan estàs començant, durant tota la teva carrera, és ubicar una mica a nivell visual com està la societat més propera i la més llunyana, no? I intentar ubicar el context visual del moment per encabir els seus reportatges i per no caure amb estereotips, amb clichés, o si caus, perquè és el que et demana el mitjà de comunicació, caure amb consciència, no? I crec que Instagram, per exemple, doncs, ha generat, lògicament, una manera de mirar i els joves, com tothom, doncs, volen, com éssers socials que som, doncs, volen ser acceptats, no? I llavors generen imatges que saben que tindran una validació, que tindran molts likes, diguem-ne. Clar, aquesta petita dictadura del like o tendència que genera el like pot ser perillosa o no, no? Al final és com l'èxit a vegades depèn d'això i hi ha molt fotògraf molt potent, molt jove, que controla molt aquestes tendències i s'adapta molt ràpid. Potser tenir una mica el radar ubicat amb el que està passant, però intentant mirar cap a dins o desconnectar tant en tant una mica per crear imatges més personals. Per acabar, Jesús, estàs ara a Geòrgia. Et volíem preguntar, no sé si vas amb la intenció de fer turisme, de descansar, de vacances o també caure algun reportatge, i si també vas de totes maneres amb la càmera a sobre, sempre passi el que passi. Doncs sí, ara soc a Geòrgia i sí, sempre porto la càmera a sobre perquè mai saps, no? en quina situació et pots trobar que sigui potencialment un reportatge. Fotografies del país, que és un país que a mi m'està sorprenent molt positivament. Hi ha molts paisatges increïbles, hi ha qüestions socials també molt interessants, una societat molt rural en algunes parts del país i molt urbana i molt moderna amb d'altres. Llavors sí que tindré com algun reportatge de viatges més general i vaig tenir l'oportunitat d'estar en una celebració d'aquestes de transició d'estacions, del canvi del temps, no, diguem-ne, i en un poble al nord del país, Mestia, sí, el nom sempre... I va ser molt interessant, no?, veure com un ritual com aquest, i això, clar, sempre has de tenir la càmera a sobre, perquè va ser una mica casualitat. O sigui, a mig matí em vaig assabentar i vaig dir, vinga, anem cap allà i a veure què ens trobem. O sigui que, sí, l'esquena no ho agraeix, i amb l'edat menys, però la càmera és una eina que sempre, en un viatge, jo crec que en un viatge en general, sempre l'hem de portar a sobre. Doncs ens quedem amb aquest consell també per totes aquelles persones que puguin ser potencialment fotoperiodistes, portar sempre aquesta càmera a sobre perquè mai sabem que pot ser un potencial reportatge. Jesús García Pastor, moltes gràcies per atendre la brúixola d'estiu. Que vagi molt bé, cuida't. Gràcies a vosaltres.